Hola, com anem? Com va això? Ja ho veieu? Avui em toca a mi fer el vídeo, una mica en la línia del que han anat fent els meus companys aquests últims dies, o setmanes, o mesos, de fet. I bé, avui el que farem és parlar una mica, quatre pinzellades, d'un tema prou recurrent a Catalunya i a tot arreu, com són les rivalitats entre poblacions veïnes. I més concretament, doncs, avui tractarem una mica les rivalitats entre Terrassa i Sabadell. De fet, a veure, aquest tipus de rivalitats es poden anar resseguint al llarg dels segles. Si ens hi poséssim, doncs, segurament trobaríem conflictes a l'edat mitjana, ja per qüestions jurisdiccionals, per temes d'aigua, per temes de termes municipals, etc. Però el que volia avui destacar era diguéssim, la rivalitat que comença al segle XIX al mateix temps que s'està produint el procés d'industrialització a les dues ciutats. Penseu que Sabadell i Terrassa és durant aquest període que comencen a créixer d'una manera important i, de fet, serà el segle XX quan definitivament creixeran enormement, especialment als anys 50 i 60, fins a esdevenir doncs, aquest tipus de ciutat que tots a dia d'avui més o menys coneixem, que és aquesta gran ciutat postindustrial i que vistes des de fora totes dues poden semblar prou similars, tot i que també tenen diferències importants. Bé, el cas és que si parlem d'aquestes rivalitats, una rivalitat important és la del districte judicial. Quan es crea un districte judicial a Terrassa també engloba el de Sabadell, això a Sabadell no els fa gràcia. Bé, en definitiva, la burgesia sabadellenca farà tot el possible per no haver de passar pel districte judicial de Terrassa. Però el conflicte gros, podríem dir, especialment per la part de Terrassa, que els afectarà durament, serà la qüestió del districte electoral. Penseu que ara, a dia d'avui, estem acostumats a que quan hi ha eleccions doncs, votem una llista, que la llista, de fet, és provincial, ja sigui la Generalitat o les Corts Espanyoles. El que passa és que el sistema electoral que s'impulsa ja en el sexenni democràtic i després també que consolida la Constitució de 1876, ja en la restauració, el que fa és apostar per un sistema de votació per districte electoral. Un districte electoral que és petit, ja ho veieu, la comarca de Terrassa, o sigui Sabadell, i que el que fa és que normalment només envia un candidat a representar aquest districte. Això té, diguéssim, parts bones, que és que tothom sap a qui ha votat i, per tant, qui és el representant del districte i a qui se li ha de demanar raons per haver-lo defensat o no, i té una part negativa, que és que ràpidament això va derivar doncs, en caciquismes i en la concentració de poder en poques mans en molts districtes. Bé, el cas és que la qüestió de Terrassa i Sabadell aquí pren una volada important, una volada, diguéssim, política. El cas és que Sabadell havia tingut un procés d'industrialització més ràpid que el terrassenc, de fet, en part perquè a Terrassa s'hi havia consolidat gairebé només indústria llanera, a Sabadell la indústria llanera era la més important, però també hi havia indústria cotonera, hi havia altres sectors, i a més s'havia fet d'una manera diferent, és a dir, hi havia un component socioeconòmic diferent. No sé si heu sentit mai la dita o l'aforisme de que no es pot comparar un senyor de Terrassa amb un home de Sabadell. Això, doncs, a dia d'avui es fa per emprenyar una mica els de Sabadell i dir que els de Terrassa són més senyors. Però en realitat sí que tenia un component de veritat al darrere en el segle XIX i en part del XX. El fet és que, com us deia, aquesta diferència entre sectors d'industrialització dins de cada ciutat, el que va acabar comportant és que a Terrassa hi hagués una burgesia que cada vegada anés ampliant les seves empreses i anés fent que hi hagués una concentració empresarial més gran. Per tant, a Terrassa es van anar consolidant empreses familiars o de vegades de diverses famílies associades que cada vegada eren més grans i que a la llarga van acabar fent el cicle complet de la producció llanera. És a dir, els entrava la llana en brut i en sortia el teixit que directament ells mateixos comercialitzaven. És a dir, feien tots els processos de la filatura i del tissatge, tot. En canvi, a Sabadell, diguéssim que el model empresarial que s'hi va anar consolidant era un model més petit, més d'empresa que feia un o dos processos industrials de la llana o del teixit i que per això va acabar fent un tipus d'empresa més petit. D'aquí vindria això, el senyor de Terrassa, aquest home que té la gran empresa que
al llarg del temps va anar consolidant amb centenars de treballadors, fins i tot alguna va arribar a tenir-ne més de 1.000, i en canvi la indústria de Sabadell, que en termes generals, doncs, com us deia, era més petita i per tant també un tracte entre amo i treballador molt més proper. El cas és que fins al 1890 hi ha sufragi censatari. Això també fa doncs, que només pugui votar gent que té fins a un límit de riquesa. Com us deia, si la riquesa estava més repartida a Sabadell i, a més, tenia més població perquè la industrialització havia anat prenent més volada, això va fer que durant temps, en el districte de Terrassa, sempre hi sortís escollit un candidat sabadellenc. Això ja us ho podeu imaginar, per la burgesia terrassenca va ser un trauma enorme. Per ells era inconcebible que en un moment d'auge econòmic enorme en què Terrassa era un dels grans centres industrials d'Espanya, aquest poder econòmic no es traduís en un poder polític. De fet, finalment van acabar aconseguint que el 1887 es partís el districte i a partir d'aleshores hi ha un districte de Sabadell i un districte de Terrassa, diferenciats, cadascú la seva, però diguéssim que aquest trauma enorme que li havia deixat aquesta dècada i escaig de domini sabadellenc sobre Terrassa va fer que la política terrassenca ja agafés, diguéssim, unes singularitats respecte a Sabadell i respecte al conjunt de Catalunya que són prou interessants i prou complexes també. A partir d'aquell moment, dit així d'una manera simplificada, mentre que a Sabadell i a Barcelona la burgesia industrial, mica en mica, sobretot des de principi de segle XX, va anar virant cap al catalanisme, a Terrassa, en canvi, el que va passar és que la burgesia industrial va apostar per un bloc de poder i un bloc polític que era el salisme, perquè l'encapçalava un senyor que es deia Alfons Sala, i que es basava en un ultralocalisme que no es va voler barrejar amb el catalanisme i que a la llarga, mica en mica, cada vegada es va anar tornant més dretà, més conservador i fins i tot reaccionari, i al mateix temps cada vegada aquest discurs ultralocal, que ells defensaven que eren terrassenquistes, va anar derivant també en un espanyolisme i un anticatalanisme més clar. Sobretot hi ha això a la segona dècada del segle XX. De fet, per seguir una mica aquesta diferenciació entre totes dues ciutats, mentre que el moviment obrer sabadellenc i la burgesia, diguéssim, van ser més conciliadors, a Terrassa, en canvi, la conflictivitat social es va anar agreujant d'una manera més clara cada vegada, fins a arribar, de fet, al punt àlgid, que podríem dir que va ser la Guerra Civil, en la qual a Terrassa va ser molt cruenta la violència i la rereguarda. Penseu que mentre a Terrassa, en els primers mesos de la Guerra Civil, diguéssim, des del juliol, més o menys, a l'octubre-novembre del 36, hi ha més de 220 morts, a Sabadell són una 80ena. I això en dues ciutats que més o menys tenien la mateixa població, que en aquell moment rondaven, estaven entre els 45.000 i els 50.000 habitants, més o menys. Ja ho veieu, unes rivalitats que no eren només la típica rivalitat que estem acostumats de fer broma entre Sabadell i Terrassa o entre Reus i Tarragona, etc., sinó que tenia un rerefons econòmic, administratiu, però sobretot en darrer terme polític. El que més importava a la burgesia, tant sabadellenca com terrassenca, era poder enviar el seu candidat a Madrid i aquest candidat el que podia fer era apretar des de les Corts i sobretot fent despatxos perquè es legislés a favor de les indústries de Sabadell i Terrassa, però sobretot també per establir tractes, per aconseguir comandes, de tot. I, de fet, a partir de que Alfons Sala, com us deia, és candidat a Corts a Madrid per al districte de Terrassa, que és a partir de 1893, realment Sala va aconseguir moltes coses, vull dir, i això no treu que al mateix temps era un cacic, que dominava amb mà de ferro el districte i fins i tot arribant a fer tupinades i utilitzant el sometent i la Guàrdia Civil per controlar el moviment obrer. Però això no treu que Sala al mateix temps es mostrés molt hàbil amb els seus tractes a Madrid, aconseguís ràpidament anar consolidant una xarxa de relacions al més alt nivell i, per tant, per exemple, va aconseguir a partir del 1901 que es creés l'escola industrial i així a Terrassa van arribar els estudis superiors. A dia d'avui és la UPC, la Universitat Politècnica de Catalunya. Estudis superiors, òbviament, en enginyeria tèxtil, que va ser el primer lloc d'Espanya en tenir aquest tipus d'estudis. El cas és que aquest món industrial de Terrassa i Sabadell va anar fent aigües, sobretot a partir de la crisi del tèxtil, i per tant aquest món de la gran empresa terrassenca
realment, que eren, en molts casos eren gegants amb peus de fang, es va enfonsar als anys 70. A partir d'aleshores, per això va néixer més tard una altra rivalitat, que va ser doncs, a partir de la transició, la consolidació el retorn de Tarradellas i de fet el nou estatut, etc, la consolidació de la nova Generalitat de Catalunya, amb la nova divisió comarcal, que prenia l'antiga, la que s'havia fet durant la Segona República, doncs hi va tornar a haver un conflicte, perquè, clar, Sabadell i Terrassa van ser posades dins la mateixa comarca i totes dues volien ser capitals del Vallès Occidental. Bé, el cas és que al final es va arribar a una mena d'equilibri, conflictiu, però equilibri, que era la cocapitalitat, avui dia totes dues ho són, però tot i així, tot i que estigui una mica oblidat, és cert que durant els anys 80 i 90 a Terrassa hi va haver un fort moviment per la comarca pròpia. De fet, el que es demanava és que es creessin dues comarques del Vallès Occidental, una que fos el Vallès Central amb capital a Sabadell i l'altra el Vallès Occidental amb capital a Terrassa. El cas és que això no va passar, però bé, ja ho veieu que fins i tot fa relativament 3 dècades encara era un tema prou candent. No amb la contundència que s'havia donat a finals del segle XIX, però Déu-n'hi-do. Bé, podríem comentar bastantes altres coses, però em sembla que ja m'he allargat prou. Així que, au, deixem-ho aquí. Fins una altra.